Aquests són els exercicis que ha de fer per aconseguir una bona funció de la seva nova pròtesis, a mesura que el dolor li permeti. Cal realitzar els exercicis 2 o 3 vegades al dia. Pot repetir cada exercici 10 cops, ajustant-los segons la seva tolerància. Exercicis al llit. Exercicis circulatoris. Flexoextensió de turmell. Flexionar i estirar el turmell amunt i avall 10 vegades. Ho pot fer amb els 2 peus alhora o alternant un peu amb l'altre. Arriba, 4, arriba, 5, arriba, 6, arriba, 7, arriba, 8, arriba, 9, arriba. Exercicis circulatoris. Circular de turmell. Dibuixar cercles amb el peu. Primer un i després l'altre. 10 vegades cap a dintre i 10 vegades cap a fora. Isomètrics de quàdriceps. Amb la cama estirada, pujar els dits del peu en direcció al genoll i fer força amb el genoll contra el llit. Aguantar 5 segons i descansar 5 segons més. 3, 4, 5, descansamos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos. 1, 2, 3, 4, 5. Flexoextensió de genoll amb vena. Pot utilitzar el cinturó d'un barnús o una bata. Amb la vena posada pot començar a doblegar el genoll sense tibar la vena i només estirant els últims graus per ajudar a doblegar una mica més. Recordi que el taló s'ha d'arrossegar pel llit i després l'ha de tornar a estirar a poc. Subimos, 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 subimos. Tense ahora las cuerdas. 1, 2, 3, 4, 5. 1,
Vamos arriba, primero la pierna, muy bien. Vale, tense cuerdas. 1, 2, 3, 4, 5. Vale, tense cuerdas. 1, 2, 3, 4, 5. Soltamos. Arriba. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos arriba, primero la pierna, muy bien. 1, 2, 3, 4, 5. Subimos, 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 subimos. Tense ahora las cuerdas. 1, 2, 3, 4, 5. Subimos, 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 subimos. Tense ahora las cuerdas. 1, 2, 3, 4, 5. Uno, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Vamos arriba, primero la pierna, muy bien. Vale, tense cuerdas. 1, 2, 3, 4, 5. Soltamos. Flexoextensió de genoll sense vena. Recomanem no fer-lo durant la primera setmana. Ha d'arrossegar el taló de la cama operada pel llit fins flexionar-la tant com pugui. Després l'ha de tornar a estirar a poc. Repetir-ho 10 vegades. 2, 3, 4, 5. Aguanta 2 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Uno, 2, 3, 4, 5. Arriba. Doblamos. 1, 2, 3, 4, 5. Arriba. 1, 2, 3, 4, 5. Abajo, 1, 2, 3, 4, 5. Arriba, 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 1, 2, 3, 4, 5. Elevació i descens de la cama. Elevamos arriba la pierna estirada. Amb la cama bona doblegada, pugem i baixem la cama operada amb el genoll estirat. Com a molt, a 2 pams del llit. 2,
Repetir-ho 10 vegades. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elevació de la cama mantenint uns segons. Arriba. 1, 2, 3, Amb la cama bona doblegada, 5, pugem i la mantenim aixecada uns 2 pams del llit durant 5 segons. Repetir-ho 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. Arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Exercicis assegut. Flexoextensió de genoll. Adelante el pie, estiramos, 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 estiramos. No En sedestació, posem un paper al terra i posem el peu al damunt. Farem córrer el paper amb el peu, ajudant a fer la flexió del genoll. Si li costa, es pot ajudar amb l'altra cama o amb les mans. Vale, hacia atrás. Suave. 1, 2, 3, 4, 5. Adelante. Vale, hacia atrás. Suave. Para adelante el pie, estiramos, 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 estiramos y hacia atrás. Hacia atrás, lo que pueda, aguante los segundos. Vale, vale, hacia atrás, suave. Adelante. Suave, 1, 2, 3, 4, 5. Adelante.
adelante el pie, estiramos, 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 estiramos y hacia atrás. Hacia atrás, lo que pueda, aguante unos segundos. ¿Vale? ¿Vale? Hacia atrás. Suave, 1, 2, 3, 4, 5. Adelante el pie, estiramos, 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 estiramos. Exercici de quàdriceps. Subimos despacio, despacio y aguante. Aixecar el peu de terra estirant el genoll tant com pugui. 5, bajamos, Mantenir doblando. aquesta posició 5 segons i descansar 5 segons més. Arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5. Subimos despacio, despacio y aguante. 1, 2, 3, 4, 5, bajamos, doblando. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, abajo. 1, 2, 3, 4, 5. Postura mantinguda. Ha de posar la cama recolzada en un tamboret amb coixins a sota, intentant que el genoll quedi el més estirat possible. Ho ha d'anar fent durant el dia, unes 5 vegades durant uns 10 minuts si ho tolera bé. Estiraments cadena posterior. Levantando el estiramiento, suave. 1, Partint de la posició anterior, ens ajudem amb la bena per flexionar el peu cap a nosaltres. Repetir-ho 10 vegades, mantenint l'estirament 5 segons i descansant-ne 10. Venga, estiramos. Suave. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos las vendas flojas, el pie abajo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estiramos las vendas, el pie. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Venga, estiramos. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estiramos las vendas, el pie. 1, 2, 3, 4, 5. Estiramos. 1, 2, 3, 4, 5. Venga, estiramos. 1, 2, 3, 4, 5. Descansamos las vendas flojas, el pie abajo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estiramos las vendas, el pie. 1, 2, 3, 4, 5. Massatge de la cicatriu. Esperar que la cicatriu estigui tancada i sense crostes. Amb el dit gros de les mans a cada costat de la cicatriu, fer moviments creuant-la per desenganxar els teixits de sota. És aconsellable fer-lo després de la dutxa amb l'ajuda de crema hidratant i durant 2 o 3 minuts. Bipedestació. Estirament de bessons a la paret. Recolzem les mans a la paret i deixant la cama operada estirada una mica endarrerida i la bona flexionada. Hem de flexionar els braços, intentant que el taló de la cama operada no es desenganxi del terra. És important mantenir l'esquena recta. 1, 2, 3, 4, 5. Se separa. 1, 2, 3, 4, 5. La pared. 1, 2, 3, 4, 5. Se separa. 1, 2, 3, 4, 5. Otra vez hacia adelante. Muy bien. 1, 2, 3, 4, 5. Se separas. 1, 2, 3, 4, 5. Hacia adelante. 1, 2, 3, 4, 5. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Vale, aguante. 1, 2, 3, 4, 5. Se separa un poquito. 1, 2, 3, 4, 5. Otra vez hacia adelante. Muy bien. 1, 2, 3, 4, 5. Se separa. 1, 2, 3, 4, 5. La pared. 1, 2, 3, 4, 5. Se separa. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Hacia adelante. 1, 2, 3, 4, 5. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Flexió de genoll. Agafats a la barana, posem el peu al damunt d'un esglaó, fixant la punta d'aquest, i a poc anem empenyent amb el cos, doblegant el genoll. Repetir-ho 10 vegades, mantenint l'estirament 5 segons i descansant-ne 10.
Caminar. Marxa amb crosses. Primer s'avancen els bastons, després la cama operada i després la bona. Bastons, més cama operada, més cama bona. Si el seu estat general ho permet, comenci amb trajectes curts i els pot anar augmentant segons la seva tolerància. Marxa amb una crossa. Solament ho farà quan ho autoritzi el seu metge. El bastó el portarà al costat contrari a la cama operada. Començarem avançant el bastó, després la cama operada i, per últim, la cama bona. Girar. Ha de girar sempre fent passets curts. Escales. Baixar escales. Amb una mà agafada a la barana i l'altra a la crossa. Ha de posar sempre la crossa a l'esglaó de baix i a continuació ha de baixar la cama operada. Intenti baixar amb el cos mirant endavant. Pujar escales. Amb una mà agafada a la barana i l'altra a la crossa. Ha de posar sempre la crossa a l'esglaó del davant i a continuació ha de pujar la cama bona. Ha de tenir en compte sempre que la primera que puja és la cama bona i la primera que baixa és la dolenta. Consells. Si té dolor pot aplicar-se gel diverses vegades al dia, sempre protegint la pell amb una tovallola durant 10 o 15 minuts. No aplicar mai escalfor. És útil la utilització d'adaptacions en el domicili, com barres a la dutxa o a la banyera, elevadors pel lavabo i cadires amb reposabraços. Utilitzi 2 bastons per caminar fins que el seu metge li indiqui que en pot deixar un. Quan solament en porti un, recordi que l'ha de dur en el braç contrari a la cama operada. Utilitzi preferiblement sabates tancades, sense taló ni cunyes i amb sol antilliscant per evitar caigudes. Faci passejades curtes de forma regular. És preferible realitzar 2 passejades curtes al dia que una massa llarga, sempre que pugui que el terreny sigui pla i eviti pendents. A casa deixi espai lliure per caminar. Eviti catifes o plantes en llocs de pas. Eviti el sobrepès. Consulti el seu metge abans d'iniciar activitats esportives i d'oci.